no us heu anat a fartar avui? El Brull. Aneu molt cap al Brull, eh? Amb aquest vídeo prenent la fresca al balcó de casa, Angeleta Coromina es donava a conèixer el passat 29 d'abril a les xarxes socials. Va ser el seu net, Jordi, qui li va proposar obrir un compte a Instagram amb el nom de iaia Angeleta. El que no s'esperaven ni l'un ni l'altre és la repercussió que ha acabat tenint un canal que d'entrada obrien sense gaires pretensions. Actualment, però, pràcticament 73.000 persones segueixen el dia a dia sense filtres d'una dona nascuda fa 92 anys a Prats de Lluçanès, establerta des de fa anys a Roda de Ter. Bé, porto prou bé. Sí, ja m'agrada. Quan el seu net li va posar damunt la taula l'opció d'obrir un compte d'Instagram, Coromina no era conscient que els seguidors s'anirien multiplicant. Amb les mides preses ja de l'èxit de les xarxes, assegura estar encantada amb les mostres d'afecte que rep diàriament. Mare Déu, ara he anat a comprar aquí al supermercat, aquí al bon preu. Tothom, mare, no, encara no he entrat a dins, hi ha una dona ja m'ha estirat pel llavi. Ai, Angeleta, espera, que t'hem de saludar. I entro dins igualment, tothom. I quina és la clau de l'èxit? Segons el net de Coromina, és l'autenticitat i el respecte que es mostra en tot moment per la figura de la seva àvia, a qui diàriament podem veure en escenes tan quotidianes com preparant el sopar o fent la compra del dia. Tot el que sigui visibilitzar la gent gran amb respecte i amb estima, doncs benvingut sigui. Ojalà tothom ens copiés, ojalà tothom tingués el respecte que jo tinc per la gent gran. Sigui com sigui, el que està clar és que ara per ara a Coromina el món de les xarxes socials només li ha portat coses bones i, sobretot, retrobaments. Perquè he tingut trucades de gent que feia molts anys que no els havia vist i no sabia, ja sabia més o menys on vivien, però feia anys que no els havia vist. I ara m'han trobat amb això i m'han trucat. I jo els he pogut trucar i ens hem pogut parlar. Malgrat net i àvia asseguren que el nombre de seguidors no és important perquè el que busquen és passar-s'ho bé, a l'horitzó ja s'hi comença a dibuixar una xifra de pes. Si s'imagina que d'aquí un temps arribessin, per exemple, els 100.000 seguidors... No, no hi arribarem pas amb això. Com que no? Per què no? Perquè em sembla que ens en falten molts. No. Però seria un bon motiu per fer una mica més de festa, no? Potser, sí, però no hi arribarem pas, al 100 no. Qui decidirà si arriben o no els 100.000 seguidors seran els mateixos usuaris. Si l'èxit de la iaia Angeleta continua en augment, però amb tota probabilitat hi arribaran més d'hora que tard.